Aquest any celebrem el 30 aniversari dels Premis Gla d'Or. 30 anys són molts per un premi, però per la història del suro i la història suro-tapera d'un sector més que centenari és solament un inici. És un bon inici, però sols un inici. Volem premiar els projectes fets des del cor, amb voluntat de millorar el món. Projectes ben fets. Projectes i entitats que emocionen tenint el suro, ja ho hem dit al principi, com a protagonista. La valoració que fem en el sector surer, tots els empresaris surers, d'haver aconseguit arribar a 30 anys amb premis, guardons entregats a diferents persones de l'àmbit de la restauració, de l'àmbit de l'economia, de l'àmbit de l'esport, de l'àmbit sobretot de la cultura, per nosaltres ha estat, és i confiem sigui sent un gran mitjà per comunicar tot l'important que representa el suro des del punt de vista de la base, de l'arbre, de l'entorn, de la sostenibilitat, de la preservació del medi, de la preservació de les pròpies zones, també donant valor a la interacció del que és el nostre producte, el tap de suro, amb el vi, amb el món vitivinícola i tot el que d'important té el vi a la cultura de tots els països. I finalment, avui, aquest any especialment, també hem volgut fer esment del que és el consumidor, que sempre a vegades per nosaltres és el gran oblidat. El consumidor, premiant el Futbol Club Barcelona, és, crec que, una de les grans institucions que fa que tots nosaltres brindem per als èxits d'aquest club esportiu tan important arreu d'Europa i del món. Bon vespre a tothom. És un honor que l'Associació d'Empresaris Surers de Catalunya m'hagi concedit el Gla d'Or, agafant el relleu del bon amic Nando Jovany. La indústria del vi i del cava són patrimoni cultural i gastronòmic de Catalunya i van associats al que és la tradició, la creativitat i la innovació. I permeteu-me de dir que són valors homologables del Futbol Club Barcelona, club que tinc l'honor de presidir. Desitjo que passeu una bona vetllada aquí al Museu del Suro de Palafrugell i també desitjo que obriu moltes ampolles de vi i de cava, totes tapades amb suro i que sigui també per celebrar els propers triomfs del Barça. Moltes gràcies. Bueno, pues desde que nos lo comentasteis, lo recibimos con mucha ilusión, el reconocimiento a la CECRU por esa labor que estamos llevando a cabo en la sostenibilidad y más aún cuando viene de otra asociación empresarial del sector que trabaja como nosotros por poner en valor nuestros productos. Todos formamos parte de esta familia del vino, porque detrás del vino hay muchas empresas, mucha gente, mucha ilusión. Y muchos que trabajamos por fomentar el trabajo en nuestros pueblos, en nuestras regiones y que todo eso que hacemos perdure generación tras generación. Ens fa molta il·lusió rebre el premi de l'Associació de Surers perquè la nostra pel·lícula es diu Suro, perquè hem fet quelcom perquè el suro i d'on ve el suro sigui vist i sentit arreu, a través de les pel·lícules, que és el que nosaltres fem, i d'alguna forma el que volem és que les vegi quanta més gent millor, doncs nosaltres molt feliços. O sigui, jo és un univers que vaig conèixer de primera mà, perquè jo vaig treballar en una campanya, un estiu de la llevada del suro, i m'hi vaig enamorar d'aquell univers, i d'alguna forma he intentat plasmar això amb imatges i sons, i si li arriba als espectadors, doncs molt feliços de rebre aquest premi. Suro, pensament soberós, és aquell que inspira en la bellesa singular i llur botànica evolutiva de l'arbre bonic, el suro, desenvolupades ambdues per a contribuir amb bondat natural a recolzar una humanitat en desorientació creixent.